Teatro sobre la marxa. Aquests companys també van néixer del 15M de l'acampada a Plaça Catalunya i ara es dediquen a fer teatre fent recolzament de col·lectius en lluita. Endavant, Teatro sobre la marxa. Bona tarda. Abans que comencin aquest al teatre, com que estem aquí fent poesia, jo vull, mira, no puc tocar gaire bé perquè tinc els fills aquí ja per demanar diners, no soc de l'organització ni res, i res, vull fer una poesia d'Aquiles Ortega, ¿vale? Bona tarda, senyores y señores, ladies and gentlemen, miembros y miembras, Teatre sobre la Marcha presenta la ordenanza cínica. No corta el mar sino vuela un velero mercantil. Aquel pirata le llaman por su bravura el temido, en todo el mar conocido, del uno al otro confín. Y va el capitán pirata. Soy la reina de la ciudad, oh yeah. La que controla al bailar. Si compras gambas las mandes. Ya que viurà el torne inglés. I com refugiats i encara estan allà. I quan vinguin aquí els podré reprimir. No seguis a les places, patrons a les terrasses. Qui sóc? L'ordenança cívica. L'ordenança cívica. És molt més que cívica. Titanic, Jaggermaster, South Korea. Ja sabeu qui sóc, oi? Soc l'ordenança cívica. Alguns de vosaltres en coneixeu d'abans amb un altre nom. Us en recordeu? La Ley de Vagos y Maleantes. Tu te'n recordes, Bé, ara soc molt més amable i molt més moderna. I aquí estan les meves mascotetes. La Brimo, la Go i la Segre. Què, nen? Com s'ha portat la gent de Sant Andreu? Són prou cívics? Manifestant! Sí, has donat pam al culet, no? Ui, que és maca. Té, galateta. I tu què? Has posat moltes multetes? Doncs sí, mestressa, no són gaire cívics, no guarden la distància de seguretat per allà i bé, no es porten gaire bé. He gastat ja 3 llibretetes aquí. Quants dinerets! Per obres socials! I tu què? Que has investigat molt per aquí? Has trobat gent dolenta? Sí, mestressa. Què ha passat? Has descobert aquí a Sant Andreu? He detingut una banda de narcotraficants. Que perillós! I on eren? A la plazoleta, uns nens fumant porros. Uns nens fumant porros. Quina vergonya de barri. No, jo només drogues legals. Molt bé, Bé, galateta. Ui! Alerta cívica! Allà! Article 50. Comerç ambulant no autoritzat. Article 50. Comerç ambulant no autoritzat. Dóna molt mala imatge. És deslleialtat contra l'economia de mercat. Deslleialtat contra l'economia de mercat. Primo, mira si té papers, desgraciat. No té mestressa. No té tots els dies, corre, vinga. Ai, mira que content està, en els dies. Sí, molt bé. Bueno, si queréis sigo con la misma poesía. No vas a tocar nada, bonita? No, a veure, tu tens permís per estar aquí al carrer? És que el carrer és de tots, perdona. Has passat el càsting? Quin càsting? Article 72. Per
ocupació dels descans de veïns, veïnes i vianants. Quina masturbació dels descans de veïns, veïnes i vianants. Eso. Bé, és igual, a més estàs demanant diners, no? Això és pressió a la ciutadania. Bueno, s'ha de menjar no? No, confisca-li tot el que puguis. Vinga, m'estàs robant els diners que m'ha donat. Ai, espera, un moment, la guitarra no la deixarem. Tinc una idea millor. Sí, què anaves a tocar? Tu què anaves a tocar ara? Mira, ara anava a tocar una cançó que es diu Moliendo Café. Moliendo Café, doncs tinc una idea. Secre, tenem alguna publi escaient per una cançó que és molt bé, punto musical Nespresso. Veus? Així, col·locadet, ara és cultura de debò, patrocinada i amb un sou digne, 4,50 l'hora. Que estàs contenta? Molt bé, vinga, mira que contenta està. Un aplaudiment per la noia que està molt contenta ara que està patrocinada. Senyors, no han vist el cartell? Que no som uns nens, ja, el cartell. Que està prohibit seure aquí. Sí. Potser tenen algun problema. Està bé, senyors. Saben com es diuen? Sí, com es diuen? Vostè, Agustí? Agustí, vostè? Les Josefines. Estan bé? No s'han desorientat? Saben el que estan fent? Sí? Que ens seguin a una terrassa com la gent normal! Vinga, vol dir Suquet, expliqui! Secret, dona-li una carta a aquests senyors perquè demanin alguna cosa a la terrassa. 3 euros fent un cafè, però això què? Què passa, que no tenen diners? Home, Doncs a casa veure la tele amb un colacao, vinga, fora. Un desastre. Hi havia una nena per aquí voltant que em dóna molt mala espina. Aquella nena, Violaula, tu, la nena aquesta que dóna voltes per aquí, per allà. Què estàs buscant pis? Vols comprar-te un pis aquí a Sant Andreu? Jo pensió, no. Tu pensió. Tu vius en una pensió. Sí. I que has vingut a Barcelona de shopping? Jo francès. Ah, ja ho entenc. Article 39. Oferta de serveis sexuals retribuïts a l'espai públic. Una vergonya, home, una vergonya. Això, sí, hem de fer un curset d'això, Mascoteta? Li podríem posar una multa, així de gran, Però farem una cosa millor, perquè som molt bones persones. L'inscriurem en un curs de reinserció sociolaboral lingüística. Sé que l'uniforme de Kevin. Vinga. Posa calma, que començaràs avui mateix. Així. Molt bé, maca. No diguem no. Aquesta s'estarà Satan no som d'aquest món. Aquest barri és un desastre, Sou molt incívics. Tu. Tu. No, sí. Tu, el de la camisa blanca, sí. Vine. Vine, home, que no mossego. Què estàs repartint? Poesia. Poesia. Sí. Gratis. Impunament. Sí. Tu ets un criminal. No, poesia. No, això és delinqüència. Article 23. Repartiment de fulletons sense autorització. Article 53. Repartiment de fulletons sense autorització. No, però és arte. Podries anar a la presó. Però podem fer una cosa millor, ja que som tan cènics. A veure, tens feina? No. No tens feina. Doncs ja que t'agrada tant repartir paperets, pots repartir aquests, mira. Un trabajo. Sí, a pràctiques, si ho fas bé ja veurem. Mira, això és publicitat de Crunchipollo, la millor empresa de Barcelona. Vinga, reparteix. Però... Reparte ja, hombre. Vinga, va, més gràcia, home, que ets un pollo. Mou les aletes, coleta fora.
Vinga! Nois, ajudeu-lo una mica. Va, li cantem la cançoneta? Sí, cançoneta. No, aquesta no! Fuera allá, hombre! Martí. Va, vinga, preparem. Va, cantem-li la cançoneta, perquè reparteixi a gust. 1, 2 i 3. Cruncipollo, cruncipollo. Es el pollo de buen rollo. Cruncipollo, cruncipollo. Y su precio es un chollo. Bueno, una mica millor. Vinga, va. Reparte por ahí, hombre! Gandul! Ai! Oi que estem més bé ara, sense tota aquesta gentussa? Aquesta és la ciutat que ens agrada, la marca Barcelona. Bueno, per allà hi ha una mica de brutícia. On és la nena? L'exprostituta. Exputa? Ai, no, és puta, queda... Queda una mica lleig, La Kelly, mira, home, molt més maca. On va parar? Neteja una mica això, que ara venen els turistes. Ho volem tot... Ah, així. Molt bé. Tots preparadets? Que millor jo venen els guiris. Bienvenido. Welcome, Mr. Marshall. Les pijas de Barcelona que viuen a Sarrià compren bolsos fets per nenes de la Xina o de la Índia i les presses escandalitzen quan algú els falsifica. No és gens autèntic I si es ven per sobreviure ets un lladre que fas viure. Les sabates hem trencat De lluitar per Barcelona i la gola ens hem deixat, defensant a les persones. però ens diuen ara no, És que això ara no toca. que millor estar calladets, Sigueu llestos i discrets que ara toca treballar per 4,50 l'hora. els pijos de robador Que és un illa del raval. no volen que hi hagi pobres Ni mires ni prostituta. que han parlat amb la vanguardia És un diari molt caspós. per burlar-los de la història Aquest barri està de a moda. canvi d'una certa glòria. Alguns maten Barcelona. M'he comprat un souvenir, És un toro de Gaudí. ara vaig a Burger King A comprar-vos roba cara. i després torna a creuer, I estem contents. perquè sóc un gran viatger. Un gran viatger diu el nota. Come on, are you stupid? Tu no has viatjat, has fet el guir. It is over. En el
nom del capità. Els nostres panis de raça ens esborren la memòria, ens amaguen la veritat. Deixen lliures els corruptes, persegueixen dissidents, ens mosseguen la il·lusió, envien-nos els dragons, ens coneixen i ens pareixen. perquè ho diu el protocol. Però no ens rendirem, S'ha acabat aquesta farsa, aquí estem i aquí estarem, al teu costat caminarem, transformant la lluita en art. l'esperança sempre es queda, L'amor no es paga amb monedes, les ciutats no són empreses, Barcelona no està en venda. Bueno, gracias a todos y todas. Espero que hayáis disfrutado de este pequeño corte que pertenece a una obra que acabamos de parir hace poquito, que se llama La rateta que escumbraba la Barceloneta. Es una obra que estrenaremos el próximo 3 de diciembre en el Ateneu La Armonía.